Ei, tu, saps que avui celebrem Sant Jordi Místic? Què dius? Sí, això han dit, va ser el 23, però com estem de vacances ho celebrem avui. Ah. Però, de què va això? Mira, ahir ens ho van explicar. Resulta que... La llegenda de Sant Jordi explica que fa molts anys, a la vila de Montblanc, a Catalunya, hi vivia un drac terrible que atemoria tota la població. La bèstia era enorme, amb una fam insaciable i s'ho menjava tot al seu pas. Animals, collites i fins i tot persones. Per evitar que el drac destruís la ciutat, els habitants van decidir donar-li una persona cada dia com a sacrifici. Per no cometre cap injustícia, feien un sorteig per escollir qui seria entregat al drac com a víctima. Un dia, el destí va voler que la persona triada fos la princesa del regne. El rei, desesperat, va intentar evitar-ho de totes les maneres possibles. Va oferir riqueses, terres i fins i tot el seu tron a canvi de salvar la seva filla. Però el poble es va negar, al·legant que havia de complir-se la norma que ells mateixos havien establert. La princesa, valenta, va acceptar el seu destí i va sortir de les muralles per oferir la seva vida al drac. Però en el mateix moment que la fera s'acostava per devorar-la, va aparèixer un cavaller muntat a cavall. El valent cavaller es deia Jordi i sense dubtar-ho es va enfrontar al drac i amb la seva llança el va atacar fins que el va ferir mortalment. De la sang del drac en va néixer un roser de roses vermelles i explica la llegenda que Jordi en va tallar una i la va regalar a la princesa. Emocionada i agraïda, la princesa va rebre la flor i amb un gran somriure la va portar fins al seu pare, el rei, com a símbol d'esperança i pau. D'aquesta manera, gràcies al cavaller, la vila de Montblanc va quedar alliberada del terror del drac. Així doncs, celebrem la diada de Sant Jordi el 23 d'abril perquè, segons la història, aquest dia de l'any 303 va morir el cavaller Jordi, un soldat romà martiritzat per negar-se a perseguir els cristians. El costum de regalar roses vermelles, que s'ha mantingut a la cultura catalana des del segle XV, ve de la llegenda posterior, la llegenda del drac i el roser. Oh, quina passada! I per què regalen llibres? En canvi, la tradició de regalar llibres es va incorporar fa 100 anys, quan es va fer coincidir la festa tradicional i el dia del llibre, establert en aquesta data per la mort al 1616 de William Shakespeare i l'enterrament de Miguel de Cervantes, dos grans escriptors de la literatura universal. Amb el temps, la tradició s'ha consolidat i avui dia els llibres i les roses es regalen com a símbols de cultura i amor per destacar la importància de la lectura i el coneixement. Visca Sant Jordi!